En aquest vídeo aprendrem a calcular el perímetre i l'àrea de rectangles que estan formats per quadrats. Primer de tot, hem de recordar que el perímetre és la longitud de la vora. Per tant, el que haurem de comptar és el nombre de segments que formen la vora de la figura. Doncs la vora de la figura seria això d'aquí. Doncs ara només hem de comptar quants segments formen aquesta vora. Doncs aquí tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6. Per tant, tenim que el perímetre són 6. Ara, el que hem de calcular és l'àrea. Doncs l'àrea és l'espai que ocupa la figura. Per tant, l'únic que haurem de fer és comptar quants quadradets formen aquesta figura. Doncs aquí tenim un quadrat i aquí tenim dos quadrats. Per tant, tenim que l'àrea és igual a 2. Ara fem el mateix amb la següent figura. El perímetre és la longitud de la vora. Per tant, per calcular el perímetre el que haurem de fer és calcular quants segments formen el perímetre, és a dir, la vora d'aquesta figura. Doncs anem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Per tant, tenim que el perímetre d'aquesta figura és 12. Per comptar o per calcular l'àrea, l'àrea és l'espai que ocupa la figura. Per tant, el que haurem de fer és comptar quants quadrats formen aquesta figura. Doncs anem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Per tant, l'àrea és igual a 9. Molt bé, anem a fer l'última figura. Per calcular el perímetre, que el perímetre és la longitud de la vora, doncs hem de comptar quants segments formen la vora de la figura. Per tant, comptem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Per tant, tenim que el perímetre d'aquesta figura és 12. Per calcular l'àrea, doncs hem de mirar, l'àrea és l'espai que ocupa la figura, per tant hem de mirar quants quadradets formen aquesta figura. Doncs anem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Per tant, l'àrea és igual a 8.